Benvingudes i benvinguts a aquesta edició de Proboda en Alcoi. Per al govern d'Alcoi, per al govern de la ciutat, és una satisfacció que en aquests temps que corren, en aquests temps de crisi, la iniciativa privada tinga la il·lusió i tinga l'empenta i les ganes d'organitzar una fira com aquestes. Pensem que és altament satisfactori des del punt de vista de l'Ajuntament, però també des del punt de vista de la ciutat, perquè això aprofita per mostrar tot el treball que porteu endavant distints comerciants, des del col·lectiu de comerciants, des de tots els punts de vista, és a dir, des del punt de vista dels vestits, de les sabates, de les joies, dels cotxes, de tot, dels viatges, de les ulleres, de tot el que puga trobar-se una parella quan ha de fer un acte com aquest. Des de la nostra posició, des de l'Ajuntament, felicitar-vos, animar-vos perquè continueu així i perquè aquestes iniciatives aprofiten per mostrar i perquè la gent s'anime a visitar-vos i a consumir tot allò que oferiu, que estem segurs que serà de la màxima qualitat i del màxim gust per a tots. Enhorabona, moltes gràcies i fins l'any que ve. Com veuran, la persona que està parlant no és la que durant 11 anys ha estat parlant així en aquest moment en la inauguració, que era Javier Vicedo. I això, però, bueno, és un orgull per a mi, un orgull, bueno, i un poquetet d'agòbio tindre que estar dirigint-me a tots vostès. Han passat 365 dies des de l'última volta que es van veure així i les coses sembla que són iguals, al mateix lloc, les mateixes persones, les cares semblants, però no és així, no? Hi ha coses que han canviat. Estem en l'actual situació, és complicada, ens han corset a tots i davant d'això sembla que tenim que quedar-se com estem, millor quedar-se aquells que i no pegar passos en fals, però precisament per estar la situació com està, tenim que canviar això. Aquest grup d'empresaris que estem muntant la firesta s'han plantejat que això té que continuar i de fet enguany estem molt devenits perquè hem crescut en un 20% en el número d'expositors que estem així exposant. Són 12 edicions ja ininterrompudes que estem fent la fira esta i bueno, per a nosaltres és un compromís perquè realment és un referent ja respecte a lo que són les fires de nòvios que es fan, un referent no sols local sinó també comarcal. I tot això pot ser degut al recolzament que estem tenint per part de l'Ajuntament, l'hem tingut sempre, per part del nostre Ajuntament, per part d'una empresa tan pròxima a tots nosaltres com és la Unió Alcoiana, bueno, i per tots nosaltres que, vulguem o no, estem apostant per tot això. Moltes gràcies perquè les idees, tots vosaltres esteu apostant per un projecte i el projecte no té cor, però el projecte sí que té cor. El projecte naix, un projecte, una idea, naix amb les persones i les persones tenim cor. I com tenim cor i d'haver nascut a ser agraïts, vos donem moltíssimes gràcies a tots, és que mos recolzeu. És molt complicat organitzar un esdeveniment com aquest, però per això tenim, com he dit abans, tenim el cap, tenim les idees i el recolzament de tot. Recolzament també d'empreses professionals i això ens ajuda a anar continuant un any d'un altre. I per últim, perquè les coses no tenen que ser llargues, comentar que cada any que passa nosaltres fem més o menys el mateix, però ho oferim a diferents persones, no és el mateix. I nosaltres cada passet que peguem volem fer les coses millor. I tinc que dir-los que Centroboda ha deixat de ser una fira únicament de 365 dies. Centroboda és algo més ja. Ja fa un any que anem en allò. Centroboda ja són 365 dies al servici del públic. Ja és una empresa o una associació d'events. Ja no és només bodes. I tot això és, doncs, gràcies al recursos
recolzament i l'apoyo de tots, del públic i sobretot dels que estem així, de nosaltres mateixos i de l'Ajuntament i de totes les entitats que ens ajuden. Moltíssimes gràcies i vaig a donar-li la paraula a... M'han dit que Màrius tenia que parlar. M'han dit que Màrius tenia que parlar. Que és el tècnic de... director de promoció econòmica. A veure, donada la situació econòmica que hi ha, és un esforç gran que ha tingut l'Ajuntament apostant per aquesta fira, apostant econòmicament per la realització de la fira. És un esforç que estem patint per a que vosaltres, els emprenedors, la gent treballadora, el comerç, el Collà, pugui prendre les decisions, pugui plegar a tota la gent. I com vam comentar l'altre dia en la roda de premsa, la 12a edició d'esta fira és molt important. Continuem esforçant-nos en aplegar a tota la gent, continuem sent un referent, ja no d'Alcoi, com deia Juanjo, sinó de tota la comarca, i a ser possible si podem aconseguir que sigui de tota la província, perquè la nostra fira pugui aplegar a tota la gent, que puguem aplegar a tots els nòvios, tots els nuvis que van a casar-se, i com comentava l'altre dia, que sigui el dia més important de la seva vida i que sigui cobert per la nostra gent i per el nostre comarç. Moltes gràcies i que sigueu endavant. Sí, a la pròxima, ara ja no vaig a posar.